Bona tarda. Em dic Esther Barrot i per encàrrec del president de l'Ateneu, senyor Jordi Freixa, seré la conductora d'aquest acte. Senyor president de l'Ateneu de Tarragona, Junta, ateneistes, autoritats, senyores i senyors, benvinguts i benvingudes al 27è Festival de Sant Magí de l'Ateneu de Tarragona 2016. Ara demanaria, sisplau, la presència en aquest escenari de la Junta de l'Ateneu, autoritats, pomilles, hereus i actuants per a fer la foto de família d'aquest any 2016. L'hora esperada, la presentació pública a la ciutat de les pubilles i hereu de la nostra entitat. Pubilla de l'Ateneu i candidata de l'entitat a ser pubilla de Tarragona 2016-2017. Sofia Oliver Pelegrí. Pubilleta de l'Ateneu de Tarragona 2016-2017, Salomó Linares Peña i hereuret Adrià Linares Peña. Em direu uns mots, sisplau. Gràcies a l'Ateneu de Tarragona per escollir-me per ser la pubilleta.
l'Ateneu, que estigueu tots aquí al davant, atentament, per mirar el concert del Jordi Freixa i tots els amics que hem format part de la família d'Ateneu. I espero representar perfectament el pubillatge de Tarragona i tot el que comporta. Gràcies.